Sí, sí, tu! Com has acabat així? Fa anys eres un crac i mira't ara, assegut a la banqueta, veient com juguen els altres mentre tu et comencen a caure els pits. Sí, sí, tetes de cabra, com en Mourinho. La crisi dels 30. Massa gran pel futbol i massa jove per la petanca, oi? Doncs tenim un pla per tu. Vine a jugar a la Lliga d'un país exòtic. El millor que he fet és venir a jugar a un país islàmic. Ronaldinho també volia venir. El que passa és que aquí està prohibit l'alcohol. Això sí, tota la resta és ideal. Jo em sento totalment respectat. Sens dubte, Rússia té les condicions ideals per jugar a futbol. Passa-me-la! Jugant a Xina és fàcil ser una estrella. Si aquí el Keita és el jugador més ben pagat. I a més, jo estic en més bona forma que ell. La Xina, Rússia, Qatar, que no et puguin dir els envejosos que són països que no en tenen ni idea de futbol. El nostre mètode ha estat provat amb èxit amb jugadors com Keita, Luis García i Eto'o. Ha estat la decisió més important de la meva vida. Aquest era jo quan jugava a la Lliga Espanyola. I aquest sóc jo, ara que jugo a Qatar. Passa els teus últims anys en una lliga exòtica. Lligues no europees. No és pels diners. Bé, sí.